la idea és que aprengui aquests conceptes aplicables en el seu dia a dia, en la seva feina professional diària, i els consolidi mitjançant aquests casos d'estudi, aquests exemples i aquests exemples de com sí, com no i el per què de les coses. A part d'això, a part d'aquesta base conceptual i d'estratègia, la idea és que també es posi una mica al dia de què és lo nou en il·luminació, on estem i on estarem d'aquí a pocs anys, perquè la il·luminació és tecnologia i la tecnologia ja sabeu que avança molt ràpidament. Aleshores, segur que tots estem farts de llegir sobre el tunable white, sobre la tecnologia Bluetooth, però molts dels alumnes no sabran si és l'última, si no és l'última, si s'està quedant desfasat, si hi ha alguna cosa millor, si està funcionant, si no està funcionant, no? Segurament hauran rebut inputs de tot tipus sobre això i no sabran ben bé què creure's, què no creure's, no? D'alguna manera és posar-nos al dia sobre les últimes tendències en il·luminació, les últimes tendències en tecnologia i veure casos també pràctics d'edificis on està aplicat i veure quines són les aplicacions més idònies i per quins tipus de casos pot funcionar, per quins tipus de casos no pot funcionar. I aquest know-how, aquest una miqueta posar-nos al dia de l'última tendència en il·luminació.